El pati és la peça que hem fet per a Escalante, Diputació de València, la companyia Pérez i Disla. Hem intentat fer una mena de radiografia del que passa en un pati d'escola, intentant replegar la multiplicitat d'històries, la simultaneïtat de coses que passen, intentant arreplegar les emocions, les decepcions, les traïcions, les amistats, les relacions, en definitiva, amb la mateixa intensitat que la viuen els xiquets i les xiquetes. Sí, partís d'un treball d'escolta en col·legis d'aquí de València. Vam estar amb cursos de 5è i ens van contar què els mou realment, intentant evitar els temes més adults, temes que a nosaltres com a adults ens preocupen de la infància i que siguin temes que els afecten de veritat a ells i a ells. I el que a nivell treball, el que hem fet a nivell de proposta, n'hi ha, no sé si una radiografia o com una lectura de lo que pot ser un pati. Un pati és una cosa molt difícil de llegir perquè passen moltíssimes coses a la vegada i n'hi ha moltíssimes vivències, o sigui, hi passen coses que venen de fora, però és molt difícil llegir, no? Fer un recorregut per el pati. I el que hem fet és tractar d'ordenar este caos per a que sigués legible en una posada en escena i a la vegada sense trair esta idea de caos i de multiplicitat d'històries.